Bon dia a tothom. L'equip organitzador d'aquest debat, del qual en formo part, m'ha encarregat la seva obertura. En primer lloc, volem agrair a l'Institut Bisbe Berenguer que ha tingut l'amabilitat d'acollir-nos per a celebrar aquest debat. Després de l'èxit, quant a assistència i bona recepció dels dos debats que ens precedeixen, hem organitzat el tercer debat extraordinari sobre l'educació pública catalana en una edició centrada, en aquest cas, en la segregació en el nostre sistema educatiu. O encara millor, en les diferents segregacions, en plural, per tant, que afecten diversos àmbits de l'escola. Catalunya és un gran país? Potser sí. Però una actitud de cofoisme com aquesta no pot anar en detriment de la constatació, com s'ha anat fent des de diverses instàncies, que d'entre tots els països europeus... Bé, ha acabat el pati, no? Dèiem que una actitud de cofoisme com aquesta no pot anar en detriment de la constatació, com s'ha anat dient des de diferents instàncies, que d'entre tots els països europeus, Catalunya és un dels que lidera el rànquing quant a segregació escolar. Som, per tant, davant d'un tema sagnant, el de les segregacions a l'escola, que mereix una especial atenció que contribueixi a l'adopció d'urgents mesures i accions per tal d'erradicar-ne les seves causes i els seus efectes. Aquesta és la raó de ser d'aquest debat. Al llarg de la jornada i a través de les diferents veus que anirem escoltant, es mostrarà la realitat polièdrica, complexa i plural de les segregacions, s'assenyalaran aquelles eines polítiques i institucionals que contribueixen a consolidar les segregacions de manera estructural, s'analitzaran els últims decrets del Departament d'Ensenyament i altres projectes o mesures que afecten la segregació escolar, especialment l'esborrany del Pacte contra la Segregació Escolar, liderat pel síndic de Greuges. Es reflexionarà sobre els sentits i valors de l'educació pública en termes de segregació per propiciar un debat obert i transparent que doni veu als diferents sectors implicats amb el tema que ens ocupa i que representem els que ens hem reunit aquí: educadors, educadores, alumnes, famílies, ciutadania en general, amb l'objectiu final d'estar en disposició d'establir unes conclusions d'aquesta jornada. Finalment, vull assenyalar la inestimable contribució de les entitats que han fet possible la celebració d'aquest tercer debat: Assemblea Groga de Gràcia, Assemblea Groga de Nou Barris, Comissions Obreres Educació, CGT Ensenyament, Col·lectiu Pere IV, Coordinadora AMPA Nou Barris, FAMPES Badalona, FAPAC, Fundació Ferrer i Guàrdia, Seminari Ítaca d'Educació Crítica, UGT Educació, USTEC, Xarxa d'Escoles Insubmisses i Xarxa Groga de l'Hospitalet. Déu-n'hi-do, no?, que diem aquí. Bé, volia recordar-vos que a l'entrada haureu vist que hi ha una pastanaga que han fet alumnes d'una persona que precisament és de l'organització, han estat dedicant temps per recollir aquelles aportacions que considereu oportunes per les despeses de l'organització del debat. I que podeu seguir l'evolució d'aquest debat a les xarxes mitjançant el hashtag debatsegregacions. Per tant, iniciem el debat.